Us ho deia, tofu, i per a muestra un botón, que diuen en Sí, castellà. senyora. Els tenim aquí, De Míriam? tots tipus. Els tenim aquí, no sé ben bé què, perquè si us he de ser sincera, em pregunteu què carai és el tofu i jo no us ho sé explicar. Jo tampoc no sabia ni si era de temporada o no. Per què he anat a buscar el tofu? Doncs perquè és aquell producte que trobem a molts restaurants, a molts supermercats, que te'l menges tranquil·líssimament i Sí, dius, però menjar escolta, l'hem menjat. Dius, però això té temporada? No, això... Què és exactament, què és? no? Hem anat a buscar dos experts. Va. Hem tornat al supermercat Extremo Oriente, Amb allà, l'Helena. amb l'Helena, que experta així en tofu, i també hem anat a un restaurant, el Sopa, on el Sete, el seu cap de cuina, també és un dels que més cuina el tofu perquè ens aconsellen una mica. Molt bé. Però comencem per aquí, Home, perquè, i tant, escolta'm, jo crec que sí, hem de desvetllar la incògnita. és el gran dubte dels grans enigmes. Què és el tofu, Helena? Tofu está hecho como queso de soja, es totalmente vegetal. Entonces se come también es fácil, pueden usarla como ensalada, añade solo un poco de salsa de soja, sal, ya se pueden comer así. Y luego puede hacerle gozar o plancha o mezclar con verduras o en la sopa. En sopa de miso también usa un poco de tofu. Entonces la mente si domina es fácil de cocinarlo. Molt bé, sobretot a les sopes ens sona molt, Exacte. amb dauets, Aquells a les amanides... dauets, que segurament ho haureu notat, té la textura una mica com si fos un formatge fresc. Per Sí. tant, ens ha quedat clar que Sí. és soja. O sigui, no té res de carns, ni de peixos, ni de res. És totalment vegetal. I una cosa que li vaig preguntar. Els xinesos prenen tofu el dia de Cap d'Any. Nosaltres fem el raïm i ells, molts dels seus àpats els fan amb tofu. A veure si això té alguna explicació, perquè sí que n'hi té. Per què es menja tofu el dia de Cap d'Any? Tofu, el fu en chino es de la suerte. Entonces en la comida del Año Nuevo también comemos mucho tofu. Porque significativa la suerte y la prosperidad. Entonces siempre no falta este tofu en la comida de Año Nuevo chino. Molt bé, prosperitat. Per tant, hem de dir tofu, no tofu. Exacte. Que ho diem molts, tofu. Clar, a més ens ha arribat aquesta paraula i tira milles avall. Ens la fem nostra així de males maneres, de vegades. No? Exacte. I n'hi ha de molts tipus. Hi ha des dels blancs, aquests que després hi són amb diverses textures, amb soja... Aquí dur i tou, en principi, sí, tenim amb fregit. dues fórmules. Exacte, llavors tenim el fregit, que ja és com una espècie d'aperitiu. I el que hem fet també, anar amb en Sete, que ens digui les propietats, perquè tothom diu... Sí, perquè diuen que és molt bo, Clar. i tampoc et sabria dir per què. Exacte, doncs aviam, Sete, quines propietats té el tofu? Ahora es un buen momento para tomar tofu, puesto que muchísima gente ha tomado comida mucho más caliente en invierno y toca un poco depurarse. Y una forma de depurarse es enfriar el cuerpo. El cuerpo está muy caliente de tanta proteína que se ha tomado en invierno y necesita enfriarse un poco de forma rápida. Y el tofu le va muy bien. Això era un benefici, eh? Sí, Això era un per tant, benefici per de prendre què ens és tofu. bo? Doncs diu, per a refredar el cos. Sí. Això a mi no m'ha quedat I gaire... depurar, també ha dit. I depurar, per tant, ara seria un bon moment. Però, escolta'm, Sete, per qui és bo prendre tofu? És bo per nosaltres? Anem a veure. Hemos quedado que enfría. Entonces, una persona que no suelta sus emociones, que cuando se cabrea no chilla, esa persona normalmente tiene el hígado caliente porque lo guarda las emociones. Y el tofu en ese caso le ayuda a enfriar el hígado. Una persona que sí que contesta y esa persona no tiene el hígado frío porque lo saca para afuera, entonces no le va tan bien. Pero bueno, las personas con menopausia, las mujeres con menopausia y los niños, bueno, todos, de todas las edades. Menos las personas que puedan tener anemia o mucho frío, no les va muy bien. Pero bueno, no es malo. Com t'has quedat? Home, Clar, molt sorpresa, per refredar. per refredar el cos. A més, el Sete creu molt amb els productes que ens ajuden d'alguna manera a compensar les nostres emocions o el que sentim, exacte. I ens comentava això, per tant, és un bon ingredient per a refredar el cos. Per tant, ara començaria a ser un bon producte, doncs per aquesta època començarà a fer una mica més de caloreta. També li preguntava, molt bé, això està molt bé, perfecte, tenim el tofu,
Amb què ho barregem? Amb quins productes de temporada barregem el tofu? Som-hi, Sete. Ahora mismo estamos en un momento un poco en bypass porque sigue habiendo puerro, zanahoria, col verde y poco más, cebolla. Pero bueno, ahora cuando venga el guisante y las habas, sí, con todo se puede cortar a cuadraditos como si fuera bacon, se puede hacer de muchas formas. Se puede hacer de muchas formas. Abans ens deia la Míriam que fregit és bo com a aperitiu, per exemple. Sí, ells ho venen, ja el venen fet, tot i que, evidentment, en Sete ens comentava que és molt millor fer-lo. Per què? Home, com tot, no? Clar, però hi ha un truc, perquè jo li he preguntat, escolta, hi ha molta gent que et diu, això del tofu té gust de res. Ja. A mi no m'agrada el tofu. El troben soso. El troben soso i també, escolta'm, depenent com el facis, et queda com estupenc, et queda així com a dur. Clar, gran pregunta. Sete, com es fa el tofu? El tofu siempre hay que cocinarlo, nunca se debe comer crudo, si no es bastante indigesto, crea muchos gases y hincha. Entonces necesita una cocción mínima de 15 minutos. Si lo hacemos a la plancha, ya sabemos que no es un producto con mucho sabor, entonces no va a quedar, tiene que quedar jugoso. Tenemos que cocinarlo como un guiso de ternera o un poco esa idea, ¿no? Un poco muy elaborado, con mucha verdura y que tenga jugo, para que quede jugoso y quede bueno. A la plancha, el único tofu que puede quedar más o menos bien a la plancha es el tofu ahumado, para un bocadillo. Pero en general el tofu hay que cocinarlo al mínimo 15 minutos, nunca crudo. És el secret perquè no quedi Exacte. estupenc, que és un Exacte. adjectiu del Bages, Sí, i senyora. quedi amorós, que és un Molt bé. adjectiu que et dic jo ara, Oh, perquè seria fantàstic. això, no? Seria ben bé això. Amorós. Sí, allò quan de vegades allò... Perquè a mi m'ha passat, escolta, m'he agafat un tros de tofu, el vaig posar a la planxa i no hi havia ningú que se'l mengés. Ja. I el Sete em va dir, no, mínim cocció de 15 minuts, tingueu en compte, 15 minuts. Per tant, o el bulliu, o el feu així estofadet. Escolta, L'hem provem provat o això. no? L'has provat tu? Jo no. No? Gust vegetal. Que sí? Clar, té el gust com de fregidet, però això seria d'aperitiu. Aquesta és una de les altres maneres de fer el tofu, que aquesta manera jo, per exemple... Em pesa més el gust de fregit amb aquesta que sí? varietat. Per Prefereixo això sense fregir, jo. Jo també. Potser així estofadet, com ens oferia en I Sete. amb sopetes. Aquest és amb soja, que no li hem fet ni cas, però Pobret. aquest seria barrejat. Sí, aquest Ai, és- amb soja. Sí, ho estic bé, és amb soja, Però sí, això sí. és soja, també. O sigui, el tofu és soja. I això està barrejat... Això és tofu, per tant, soja, compacte de soja, Val. amb salsa de Amb soja. salsa de soja, Correcte, per correcte. això té aquest to. Molt bé. I ara anem ja a les receptes. Va, vinga. Clar, Idees, volem idees, perquè si no, no ens en sortim. Tenim clar 15 minuts, tenim clar que l'hem de coure, som-hi tot. L'Helena, clar, qui millor que ella ens pot donar la seva recepta. Helena, com preparem el tofu? Sí, comemos. Es ¿cómo se llama? Un alimento básico nuestro. Yo hago mucha forma, normalmente hago con verdura, con corchina y con poco de champiñón y hace con cardo y sale muy buena. Y no necesita muchos ingredientes y un poco de salsa de soja es suficiente. Y sale muy bien, muy ¿cómo se llama? Alimentado. Muy alimentado, m'encanta l'Helena. No, és que a més dona, ho hem de dir, clar, penseu que els vegetarians que no mengen ni carn ni peix, per exemple, Sí. El tofu és el que comentava en Sete, té molta proteïna, per tant ens ajuda molt, dona molt aliment, que Clar, deia ara clar, mateix clar, l'Helena. i tant. La mateixa pregunta li hem fet amb en Sete. d'acord. Sete, com cuinem el tofu sense fumar, el normal, vaja. Tofu con jengibre, que es una forma muy simple, que es hacer el tofu a la plancha y separarlo. Y luego en una olla sofreír cebolla, echarle un poco de agua, un poco de jengibre y introducir otra vez el tofu con la cebolla y el jengibre que cueza. Y un poco de salsa de soja. Una forma simple, pero queda jugoso. El tofu no se puede quedar seco, si no, no sabe nada. Aquesta m'ha agradat, eh? Has vist? Aquesta I ara m'agrada. te'n portaré una altra, que també, perquè li comentàvem a en Sete i a l'Helena quins tipus, perquè això són preparacions, i em deien, hi ha el normal, aquest, el blanc, i el fumat. Com Sí. recordareu alguns formatges del nord, de la península... Parlàvem de l'Illa Zabal fumat un dia. Exacte, doncs vaja, el tofu també és fumat. I en Sete ens ha dit, agafeu tofu fumat i feu això.
Pues mira, una receta fácil para los nietos o para los hijos, para hacerles un bocadillo, es hervir tofu ahumado. Nada, son 2 o 3 minutos, simplemente para que se caliente, con un poco de zanahoria picada. Y lo trituramos, un poquito de aceite de oliva y tenemos un paté de tofu buenísimo. Carai, el C té Has com en vist? sap, eh? Sí, té allò... Sempre la recepta, a més, t'aconsella molt bé si algun dia allò... Ai, sí, no em trobo gaire bé, farem això. Per tant, avui és aquest producte que ara, com que refreda i això, ara que ve de cara al bon temps, el tofu sapigueu Doncs que... ràpid hem après què és, Que sí? quines propietats té i com cuinar-lo. I a més combinat amb producte de temporada nostra. Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Míriam. Molt bé. Seguim endavant. Som-hi.